Segur que teniu per casa o heu ajudat a muntar peça a peça algun moble de la coneguda empresa sueca, oi? Doncs aquesta marca de mobles moderns, modulars i fàcils de muntar es va inspirar en les obres més mítiques dels dissenyadors de la Bauhaus. I és que darrere dels objectes pràctics que ens envolten hi ha alguna persona que ha pensat en el seu disseny, des d'una cadira, una tatera o una maneta de porta fins a un mòbil o un cotxe. Tot està dissenyat. Gràcies a l'aportació de Walter Gropius, que va fundar i dirigir l'escola de la Bauhaus, avui en dia podem gaudir del disseny i la funcionalitat a la vegada. Coneguem-lo. Walter Gropius, nascut a Berlín el 1883, està considerat una de les figures clau de la renovació arquitectònica del segle XX. Va apostar per revolucionar les ciutats, construint grans blocs d'habitatge que donessin solució als problemes urbanístics i socials de l'època. També va treballar per regular i posar seny al món de la construcció i així poder construir edificis de forma més ràpida i econòmica. Per establir això calia crear una escola nova. Així va néixer la Bauhaus. La Bauhaus ve de dues paraules en alemany, Bau, que significa construcció o edifici, i Haus, que significa casa. És a dir, Bauhaus significa la casa de l'arquitectura, que es va establir a la ciutat alemanya de Weimar. La Bauhaus va ser molt més que una simple escola d'art. Va ser un moviment que va trencar amb la tradició i va desafiar els límits de l'art. La seva filosofia era combinar l'estètica amb la tecnologia i la funcionalitat. Una de les característiques més distintives de la Bauhaus era el seu enfocament cap al disseny industrial. Els estudiants no només aprenien a crear objectes bonics, sinó també a valorar la massa, l'ergonomia i la funcionalitat. Així doncs, la Bauhaus va establir les bases del que avui coneixem com disseny industrial i gràfic. Es pot dir que abans de la creació de la Bauhaus, aquestes dues professions no existien. El seu estil es caracteritzava per superfícies llises sense cap estampació ni elements decoratius innecessaris. I utilitzava materials com la fusta, el metall, el plàstic, el vidre, el cuir o fins i tot l'acer. Les creacions de la Bauhaus es van donar a conèixer arreu del món i van traspassar ideologies i fronteres, amb artistes com Kandinsky, Mies van der Rohe o el mateix Gropius. Walter Gropius també tenia amics. Potser el pitjor va ser Adolf Hitler, antic artista fracassat, que començava a ser conegut en els cercles polítics. Hitler odiava tres coses: la modernitat, els jueus i els intel·lectuals. A la Bauhaus abundaven tots aquests temes, així que quan el Führer va aconseguir el poder, l'escola tenia els dies comptats. Tot l'art modern del país va ser destruït i saquejat, però els artistes que en formaven part van aconseguir difondre la doctrina de la Bauhaus per tot el món. La Bauhaus tan sols va existir 14 anys, des del 1919 fins al 1933, quan els nazis la van tancar perquè deien que era un art degenerat. Tot i que l'escola estava tancada, els diferents mestres i alumnes van propagar els seus conceptes, com per exemple els habitatges prefabricats. Una revelació? Ben top. Gropius va marcar un estil i avui dia el seu llegat continua inspirant dissenyadors de tot el món que apliquen els criteris Bauhaus en logos, pàgines web o utensilis de cuina.